Hem d'admetre que la figura de Lluís Maria Xirinax va experimentar un cert silenciament per part dels mitjans de comunicació. Alguns, senzillament per incomoditat ideològica, perquè de, ni de lluny podien combregar amb les seves idees. I els altres, i jo m'incloc segurament també, perquè no hi vaig tenir gaire contacte, per una certa incomoditat filla de la mandra periodística que fa que reduïm amb etiquetes a la gent. Qui era Xirinax? Qui era aquesta persona que sempre desafiava tots els ordres? L'eclesiàstic primer, però després el polític o el judicial. Xirinax és algú capaç de pronunciar una frase que he apuntat, que diu «Una nació no serà mai lliure si els seus fills no volen arriscar llur vida en el seu alliberament i defensa». Jo que crec que amb prou feines estem disposats a sacrificar la nostra comoditat. Com voleu que no ens sigui d'incòmode un personatge com aquest? El vaig poder uh, fotografiar en dues ocasions, en dues la primera ocasió era en davant de la model quan es va fer la sentada, la en fi, la, la plantada a davant de la model demanant la llibertat dels dels presos polítics i en la cèlebre manifestació del l'1 de febrer del 76, al passeig de Sant Joan, on va haver la càrrega policial. Recordem que era una manifestació que estava convocada com a manifestació pacífica, és a dir, la, el project, la projecció era de fer una sentada, és a dir, amb una actitud pacífica i que en certa manera doncs, va ser un diferencial important perquè doncs, ja no era el, allò d'anar a córrer davant dels grisos, sinó que era plantar-se, a i demostrar doncs, que era ferma la decisió de demanar les llibertats per Catalunya. Les primeres aproximacions que es poden tenir del Lluís Maria Xirinax era la seva imprevisibilitat. Era una persona imprevisible. Per què? Perquè en un país en el qual el ser fidel a uns ideals i arribar fins a l'última conseqüència ja pràcticament es pot descartar. La gent arriba a la meitat de les coses, queda a la superfície, però al final ja no era imprevisible, Xirinax. Per què? Perquè tot el seu actuar, tant públic com privat, estava seguint una línia contínua del que dèiem de fidelitat de fidelitats. Fidelitat a l'esperit, fidelitat al país, fidelitat als amics, fidelitat bàsicament amb aquesta realitat que ens envolta a tots i que no podem definir i que en diem Déu. Uh, era un personatge que tenia un atractiu especial, perquè era un home que era excepcional i radical en els plantejaments, tant en els aspectes que en aquell moment el vaig conèixer, que en els aspectes espirituals i humans, com en aspectes polítics que posteriorment doncs, vam anar descobrint la seva radicalitat. Era un home que era mirador de Gandhi, per tant, era un home que creia que les coses s'havien d'aconseguir per la via pacífica, però radical des del punt de vista d'arribar fins a les darreres conseqüències de la coherència personal en el tractament de les coses. En Sirinax va treballar molt per l'Assemblea de Catalunya. I és que en Sirinax volia que s'ajuntessin tots els partits polítics per fer un front comú per defensar Catalunya, per fer més força davant de Madrid. Però els catalans no sabem Ajuntar-nos, sabem més de dividir-nos. i ell amb això hi patia molt. I si s'hagués aconseguit la unió llavors, no hauríem perdut tants anys d'anar dispersos. Ens han canviat els conceptes morals i som incapaços de reaccionar i de transgradir la llei injusta. L'agressor esclavitza un poble, imposa la seva llei i així mai més, no podrà ser lliure. Transgredir la llei injusta és el que feia Xirinax, que proclamava el dret a la violència contra l'agressor. Transgredir és, doncs, un dret, no un delicte. L'acció criminal la fan els que comprimeixen un poble. Alliberar-se és un dret reconegut internacionalment. Xirinax digué que havia viscut esclau 75 anys en uns països catalans ocupats per Espanya i per França. Xirinacs morí avorrit d'un poble en ell i d'uns polítics covards.